Moltes gràcies, Joan Caral, Manuel Manonelles, Aurora Anton, Josep Lluís Martí. Gràcies, fins la pròxima. Ens espera ara l'Aniol Florença i els lladrucs a les estrelles. Què tal, Aniol, com estàs? Molt bé. Pensaves que no entraries, avui ja. Estava a punt de dormir-me aquí, he anat al cotxe un moment a fer un cop de cap i ja està. Que tu ets del ram i he pensat que això no em surten els minuts. No em surten els minuts. Déu-n'hi-do. L'Aniol és guionista, escriptor i actualment director del programa Alguna pregunta més de TV3 en la seva 19a temporada. Sí. És l'Aniol Florença, nascut a Vilassar de Dalt en 1987, que ens presenta la seva tercera novel·la, que és aquesta que tinc aquí. Exacte. Lladrucs a les estrelles, editada per Llibres del Delicte i guanyadora del tercer Premi Vilassar de Noir de novel·la negra. És una tragicomèdia de suspens en què gent desorientada lluita per trobar el seu lloc al món. D'entrada, Aniol, enhorabona per aquest premi. Merci. El jurat, format per Marc Bosch, Jaume C. Pons a l'Orde i Adrià Pujol, han guardonat la teva novel·la pel seu prometedor vernís pulp, que ajuda a construir una història plena d'il·lusió i humor a través d'un llenguatge molt treballat i també valorat que suggereix una trama arriscada, extrema i salvatge que s'allunya del costumisme d'altres propostes negres actuals. Això és el que diuen, jo no sé si és veritat o no, jo simplement vaig escriure la novel·la. No, home, però molt bé, no? Però està molt bé, sí, sí. De fet, dius que la vas començar a escriure després de patir una crisi d'identitat a França i la vas reescriure el 2020 durant la pandèmia a Taradell. Sí. Ja tenim tres escenaris aquí en poc temps, no? Tot poble. Sí, vaig estar 2 anys vivint a França amb la parella i França va passar factura. No hi tornaré. No, però vull dir, va ser una època de molta introspecció, de pensar en mi mateix i vaig deixar escrita una novel·la. La vaig deixar escrita per fer la mudança, dic, l'acabo i així ja no la toco. I el 2020 la vaig agafar per reescriure i vaig dir, mare de Déu, fotem una mica d'humor aquí perquè si no... Sí, sí. Escrius en els agraïments que sense saber-ho la novel·la era un reflex d'aquella persona perduda i desesperada per trobar el seu lloc al món. Sí. Per tant, no sé si has fet un exercici de teràpia també. El vaig fer a l'escriptura i en la reescriptura me'n vaig adonar. O sigui, jo quan estava escrivint això amb tota la mala llet, tot el lladruc que tenia dins, evidentment no sabia per què ho havia de fer ni per què ho feia, simplement escrivia, mira, era una forma de vomitar el que tenia dins del cap. I després, quan ho vaig reescriure, vaig descobrir quin Aniol havia escrit la novel·la. Vaig dir, mira'l. Era aquest. Sí, era aquest, i ara l'Aniol d'ara hi ficarà una mica d'humor. Ho vas escriure en gènere negre i ho vas reescriure amb humor, no? I aquesta simbiosi de comèdia i de violència la defineixes com humor noir. Sí, totalment. És humor negre i noir perquè és de suspens. Jo el que m'agrada dir és que és com un capítol de crims dirigit pels germans Coen, perquè ens fem una idea. I sí, sí. I fa servir l'humor per criticar i per denunciar els poderosos? Els poderosos, a mi mateix, per parlar de la salut mental, una mica de tot. Però sí, bàsicament jo faig servir l'humor amb tot i aquí no està exempt d'aquest Aniol. Però és diferent de l'APM. L'APM seria com un gènere, diríem. L'APM seria com un gènere, però l'APM també a vegades, i en la majoria dels casos, busquem fer humor dels de dalt i atacar el poder, com si diguéssim. I la novel·la també busca, segons com també busca això, que és atacar sempre els damunt. Pel llibre desfilen això, personatges primaris, senzills, que podrien sortir, com apuntaves, a qualsevol pel·lícula de Germans Coen o del Tarantino, no? És la influència d'aquest cinema el que ha passat més? Sí, a mi m'agrada molt el dels Coen, sobretot Coen, Tarantino també, però sí, va influenciar aquests personatges més planers, més com tu i jo. A mi aquest assassí que ara s'obsessionen a vendre'ns a plataformes, aquest assassí que en sap molt. El Dahmer. Dahmer, per exemple, o un Dexter o un Hannibal, que són música clàssica i poden matar 35 persones i no els enganxen. A mi aquest no m'interessa tant. A mi m'interessa aquest assassí que fot un cop de roca al veí i se'l troba mort i diu, i ara què faig? I pel camí en mata 4 més. Aquest és el que m'agrada a mi. Expliques el teu ritual a l'hora d'escriure? Realment? Poses música heavy? Sí. Jo crec que... Et saps la de Quevedo o no? Ja tardava en arribar, eh? Fem o què? Va, fem un Quevedo. Quédate! De fet, des de l'APM et volem agrair que ens paguis el sou, perquè últimament estàs on fire i és brutal. Però sí, poso metal. Quevedo no me'l poso. De fet, a mi no m'agrada massa. M'agraden més les versions que han sortit després de Quevedo que la pròpia de Quevedo. Et poses heavy i llavors això ja et concentres. Sí, això m'aplaca les neurones i puc escriure tranquil·lament. La novel·la Lladrucs a les estrelles està ambientada al Baix Maresme, que és una zona que coneixes molt bé, com a vilaresenc, i que defineixes com un paisatge òptim pel gènere negre amb hiverns tètrics
i dòlmens solitaris que esperen convertir-se en escenes del crim. Sí, jo vaig ambientar allà perquè és familiar, però també vaig pensar, ostres, no conec gaire novel·la negra que s'ambienti al Maresme. No, la gent busca molt els Pirineus, busquen la neu o busquen la ciutat, però el Maresme, que és una zona mitja hora de Barcelona, amb hivernacles destruïts. Una comarca llarga. Sí, una comarca llarga, però també els Ibers i tot plegat. I vaig ambientar allà perquè hi ha molts escenaris de novel·la negra. Tot i això, l'acció situa en un poble imaginari, que no trobem al Maresme, que s'anomena Santòfol, que és una manera perquè ningú es pugui sentir al·ludit o ferit pel que s'explica al seu poble. Primer ho vaig fer per això, però també ho vaig fer perquè la gent no busqués segones lectures. És a dir, hòstia, aquest és aquest és l'altre, aquest polígon és el de Vilassar de Mar, que evidentment que pots veure-ho tot, però vaig voler crear un lloc que qualsevol persona, encara que no siguis del Maresme, t'hi puguis sentir atreta. I Tòfol, que és el diminutiu de Sant Cristòfol? Sí, a Vilassar hi havia un tòfol mitiquíssim i em vaig inspirar. Després vaig descobrir que això no ho sabia, però queda molt bé dir que sí que ho sabia, que fer-se el tòfol és fer-se una mica el suec, fer-se el despistat. I és una novel·la on realment la gent es fa bastant el suec. Els protagonistes i els altres personatges fan una mica el suec. Sí. El protagonista de la trama principal és en Riqui, que és un noi que frega la trentena, se sent presoner d'aquesta rutina de Santòfol, el poble on ha viscut tota la vida, i per fugir de la rutina decideix crear una productora de cine porno, Trempera matinera. Sí. I comença amb en Riqui confessant uns assassinats i descobrim en quin moment algú aparentment normal es converteix en un psicòpata. Sí, això, ell se sent atrapat a Santòfol, en una rutina de poble on no va amb ell, i un dia decideix aturar-se i canviar aquesta rutina, trencar-la i emancipar-se i marxar del poble i anar a Barcelona a viure. I per fer això crea una productora de cine porno, estem parlant de final del mil·lenni, del 99, i l'internet està creixent i diu, vaig a crear una productora i vaig a penjar escenes a internet i guanyaré una pasta i marxaré del poble. En aquest procés comencen a aparèixer cadàvers, sang, i comença la novel·la, la segona línia, de fet, ell confessa els crims de Santòfol. Però després hi ha 290 pàgines més on es descobreixen coses, perquè si no... Però hi ha més trames. Hi ha una segona trama que se situa el 2019, protagonitzada per Narcís, aspirant escriptor, que comença a treballar de documentalista en una editorial i ha de recopilar informació sobre un crim de 20 anys enrere a Santòfol, conegut com... El cas Trempera. El cas Trempera. En Narcís torna a Santòfol per això, per investigar què va passar i per rascar, per poder fer un best-seller. El que passa que va desenterrant tot un conjunt de secrets que passen factura. Hi ha gosses soviètiques, escopinyes, sicaris, ciberterrorista, ovnis, cineporno, especulació immobiliària, fins i tot una mica dels pastorets. Sí, l'escena climàtica és un pessebre vivent, inclús, a la plaça del poble de Santòfol. Allà hi ha el clímax de la història. Hi ha una mica de tot. Això sí que és bastant APM en aquest sentit, és bastant zapping. Hi ha molt de tot, però crec que queda ben combinat. Perquè funciona. Però un gruix important de la trama passa el 1999 i aquí s'hi barregen elements de cultura pop d'aquella època, música màquina, l'efecte 2000, la guerra de Txetxènia, el combinat de moda que era el Malibu amb pinya. Això és el que bevia jo sobre el dolmen, vull dir, no tothom ho bevia, però sí que recordo la meva quinta Malibu amb pinya, no sé, escoltàvem un pont aeri i eren burros, però... I la reflexió sobre la paternitat també és un altre dels temes del llibre? Sí, perquè jo aquella època que vivíem a França, al final tens 30 anys, vas cap als 31, 32 i econòmicament tampoc pots muntar una família, vas pensant en el que se suposa que hauries de fer i la reflexió de paternitat sí que hi eren aquí i la vaig voler volcar, el que pensava llavors de la paternitat. Però també sobre el suïcidi, Sí, també sobre el suïcidi, sobre l'estar fart de viure a un lloc on et sents engabiat, una mica sobretot, però bàsicament és aquesta pèrdua d'identitat de la crisi dels 30, del que se suposa que hauria d'estar fent i no estic fent. I no acabo de saber què hauria d'estar fent, també és una mica aquesta pèrdua. Cites a Nietzsche, sempre és un consol pensar en el suïcidi, és el que t'ajuda a passar tantes males nits. Però... Sí. Pensar-hi. Sí, jo no hi pensava tant com el personatge, però que vaig trobar aquesta escrita i la vaig trobar interessant, i el personatge hi ha un moment que ho ha perdut tot, hi ha un moment que, al principi es diu, la seva mare es mor de forma tràgica, no té absolutament res en el poble i ostres, se sent molt enfonsat. I encara una altra reflexió del Riqui que ens ha cridat l'atenció. Els rics són l'única espècie del planeta que es poden vestir com autèntics vagabunds i que els hi quedi bé. Sí, això ho continuo pensant. Realment sí, són gent que poden anar deixadíssima,
però la deixadesa val 10.000 vegades el que val la meva deixadesa. Jo vinc amb una americana al Zara, vull dir que no. Però sí, això són els rics per a mi. Aquest Ricky confessa que estava obsessionat per les gosses soviètiques que un dia algú va decidir que havien d'anar cap a l'espai, no? Hi ha una metàfora de tota la novel·la, que és aquestes gosses soviètiques, que és un cas real. La Laika, no? La Laika és la més famosa d'elles, però n'hi va haver 47 més. Després als Estats Units van enviar monos, vull dir que tampoc no se salven. Però els russos enviaven gosses abandonades de carrer. I hi ha aquesta metàfora a l'esperar que l'atzar et doni un propòsit, que és aquesta obsessió que té el personatge de quan em tocarà a mi fer alguna cosa. Vols dir que el nostre atzar és el mateix que el que tenien aquelles gosses? Sí, jo crec que sí. És a dir, aquelles gosses estaven al carrer abandonades i una mà governamental els donava un propòsit i les enviava a fer una cosa tan lloable com una odissea espacial o orbitar. M'estàs dient que sóc una gossa soviètica? Tots som gosses soviètiques. Sí, totalment. Jo el primer, però... I Gagarin, pobre home. Mira, tots som gosses soviètiques. I la metàfora és aquesta, vull dir que en Ricky se sent que li falta aquesta mà que li doni el sentit de la vida. Empentes. En definitiva, som nosaltres mateixos els responsables de viure empresonats en la rutina i el desconcert? Sí, aquí hi ha una obsessió també que té ell de culpar el poble de la seva dissort, però també al final, o enmig de la novel·la, acaba descobrint que potser no és el poble el culpable, sinó que és ell, de no sortir de la zona de confort, d'estar aquesta espiral d'estar atrapat i no poder-ne escapar. No és el poble està allà i podria estar ell a un altre poble i se sentiria igual, segurament. I que el lloc on vivim només és l'observador dels nostres problemes. Sí. Molt bé. Escolta, com va l'APM? Bé, això, home, després de 19 anys, encara em fot que em trobin pel carrer. Encara feu l'APM? Mira'l, coi, mira'l. Però sí. Però ara s'emet els diumenges, no?, en antena? Ara els diumenges al migdia, 19a temporada. El que passa que estem fent molt d'esforç a les xarxes. Sí. Perquè vull que em deixin de preguntar si encara feu l'APM? Sí, encara fem l'APM i el pots mirar tot arreu. Evidentment no ens ajuda que ens canviïn de dia, però... L'any passat anava això, ara l'any passat, sí, i pot ser que aquest any canviem en un altre moment. Però, a veure, són 19 temporades, anem cap a la 20a, jo crec que ens hem de quedar amb això, si ens canvien de dia o no, doncs mira, lluitarem el dia que ens toqui, i tu ens donaràs talls, perquè si no ens enfonsem en la misèria. La xarxa és un lloc que té molt de recorregut. Sí, però no, molt contents i molt bé. Doncs enhorabona, Aniol, per aquesta capacitat per escriure humor i el gènere negre, per combinar aquests dos estils i per fer aquest recordatori i aquest homenatge a les gosses soviètiques, perquè tots som gosses soviètiques. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja sabies que sortiria Quevedo, tu ja dius, a quin sexe sortirà Quevedo? I m'han dit que havia de dir Gumersindo, també he dit Gumersindo. Sí, és que han fet apostes allà a la redacció, demà em visionaran, riuran i tal, i va dir, hola, un Gumersindo. Gumersindo, està coladíssim. Però que tu sabies que tard o d'hora el Quédate... Jo sabia que cauria un Quédate, i de fet he vingut a això, el llibre, a mi m'és igual. A fer un Quédate, que la noche... Doncs la noche ens porta fins a les fotografies i a més música que ens faran donar el senyal que el programa s'acaba, que hi ha 5 imatges amb les quals vostès se'n poden anar a dormir i pensar que el dia també ha sigut això, a banda de tots els que els hem ofert avui. Moltes gràcies. Fins demà. Adéu-siau. Bona nit. Les bales perdudes no fan guerres. Ja no compti la intenció, que es perdi el nord a les dreceres i ploguin més pilotes dels avions. Que passi pàgina al vent, que la tristor